És a dir, totes les petites coses que a tu et poden afectar la salut, perquè la salut com l'entenem? Com un tot, no només és l'absència de patologies. Una persona que, per exemple, no arribi a final de mes econòmicament, és inevitable que et vingui a consultar que té insomni i ansietat. Jo el puc tractar amb moltes benzos, però sabem que això és una causa social. Per tant, per moltes benzodiazepines que li dongui, la persona reconsultarà. Els determinants són molt importants que constin a la història clínica del pacient. Per què? Perquè canvia tota la visió i tota l'adequació terapèutica. Perquè una persona que et consulti per una causa social i tu l'enfoquis a causa mèdica, aquesta persona et tornarà. Per què? Perquè no li estàs resolent la necessitat que ella realment té. I nosaltres què podem fer? Doncs utilitzar la riquesa de la comunitat.